en aquesta etapa és molt important, que és l'etapa dels 6-7 mesos que es comença a desenvolupar l'angoixa respecte a l'estrany. Així que és molt important que aquest nen ja hagi tingut unes prèvies, si ha pogut ser, de convivència amb els dos progenitors, encara que aquests no estiguin visquent junts o hagin trencat els seus lligams de parella. Pensem que pel desenvolupament de l'infant és important tenir algunes hores de convivència amb regularitat i ritme, que és el que en els nens, en els bebès, els hi serveix per reconèixer-se en l'experiència amb un cuidador. I com que estem parlant, no, dels criteris de la compartida en aquestes primeres edats, considerem, com es recomana, unes quantes hores, amb un temps no massa llarg perquè no perdi els paràmetres de l'altre cuidador, amb unes freqüències setmanals suficients per crear els dos estils, com quan un nen va a la guarderia o té una àvia que el cuida. Ara bé, perquè això pugui passar, també és molt important que els dos progenitors els puguem ajudar a consolidar el que és l'aliança parental. Què vol dir? Un cop s'ha trencat l'aliança conjugal, molts pares poden construir la seva aliança sobre la criança del seu fill, alegrar-se per la bona evolució del fill, respectar el model de criança de l'altre, tenir confiança mútua, i això sabem que en certes situacions és difícil. Com que l'altre paràmetre important són els propis pares que han tingut un bebè, si deixem un pare molt apartat, pot quedar com aïllat i no poder fer ell el seu vincle amb el seu fill amb confiança. O sigui que la compartida sempre ha de vetllar perquè el bebè pugui conviure lo suficient amb cada progenitor i cada progenitor amb el bebè perquè puguin fer el seu vincle, perquè cap dels progenitors es converteixi en un estrany per ell, el qual faria que les trobades serien ansioses i pertorbaria els processos de vinculació. I això, la biologia i el comportament i el desenvolupament psicològic d'un bebè ens indica que a petites estones, amb una certa ritmicitat, dilluns, o sigui, sempre sigui el mateix temps, dimarts, dimecres, el que sigui, però que no depassi mai un temps molt llarg que desorienti el bebè. Com que molt sovint la pernocta és una gran preocupació pels dos progenitors quan estan separats, volem aportar aquí la idea de que un bebè de 7 a 12 mesos tenen ritmes de son diurn que són una ocasió molt bona perquè el progenitor, que només el té de dia, pugui gaudir de l'especial relació que es té amb un bebè quan l'adorms o quan es desperta, i cobrir així una part instintiva de la parentalitat molt important i que afiança molt el lligam de relació filial i de vincle. Aleshores, creiem que les pernoctes a aquestes edats evidentment podrien ser molt pertorbadores, sobretot si els pares no estan gaire bé a nivell d'aliança parental. En canvi, donar espais que incloguin menjars i siestes seria un bon moment del dia per fer-ho.